Hola, soy Néstor Pérez, soy investigador de IRTA-Amposta y les enseñaré cómo muestrear artrópodos del suelo mediante trampas de caída que estamos aplicando en nuestros campos de agricultura regenerativa en el delta del Ebro, y les mostraré todo este proceso junto con Raúl Llevat, que es técnico de campo de nuestro equipo. Con esta metodología lo que pretendemos es caracterizar la comunidad de artrópodos del suelo, concretamente las comunidades de arañas y de coleópteros, para entender cuál es el impacto de las prácticas asociadas a la agricultura regenerativa sobre estos organismos y también para entender cuál es el impacto en el funcionamiento de este agroecosistema. Esta metodología que estamos aplicando en cultivo de arroz lo hacemos también de forma adicional en cultivo de viña, en cultivo de manzano, en cultivo de huerta y además en otros cultivos extensivos. Bé, doncs com ha explicat Néstor, per fer el mostreig d'artròpodes del sòl farem servir diferents materials que us ensenyo ara mateix. Els materials que utilitzarem en aquest cas és l'aixada per fer el forrat en terra, on posteriorment enterrarem un got de mig litre, sol ser d'uns 20 centímetres de diàmetre. Sobre el got posarem una tapeta de plàstica on prèviament l'hem fet 3 forats per posar uns palillos de bambú i que s'aguanti. Ja us ensenyaré després com es col·loca. Aquest got l'omplirem amb una dissolució d'aigua, sal i sabó. La sal serveix per conservar i el sabó serveix per trencar la tensió superficial i que els insectes que ens caiguin s'enfonsin a l'aigua. Un cop vulguem treure el got per obtenir la mostra, ho passarem per un colador i amb l'ajuda d'un embut posarem els insectes dins del pot per conservar-los posteriorment amb alcohol. Un cop escollida la zona on volem fer el mostreig, procedim a fer el forat per enterrar el got. Amb el forat fet, procedim a enterrar el got. Hem d'intentar que al final del got ens quedi a ras amb el terra. Per això hem de fer la terra una miqueta fina per evitar forats on puguin caure els insectes. Una vegada amb el got enterrat i ben enrasat, procedim a omplir-lo d'aigua. Amb uns 4 dits de solució serà més que suficient. Fet això, li posem la tapeta a sobre, que serveix per evitar la pluja, per evitar la caiguda de rosegadors o que hi entrin fulles. La distància aproximada ha de ser d'1 centímetre entre el got i la tapa. Un cop deixada la trampa a camp el temps establert, en el nostre cas una setmana, procedim a treure la trampa. Per això traiem el got amb compte i procedim a colar-lo. Un cop tenim la mostra al colador, amb l'ajuda d'un embut, ho tirem dins del pot de mostra. Amb alcohol fem caure la mostra al pot. Aquest seria un exemple d'una mostra acabada amb els insectes correctament envasats amb alcohol y correctamente etiquetat. La idea, por tanto, de esta metodología es caracterizar las comunidades de artrópodos que viven ligados a los suelos agrícolas y entender su papel desde el punto de vista de la provisión de diferentes servicios ecosistémicos y entender cómo la aplicación de diferentes técnicas asociadas a la agricultura regenerativa puede favorecer, por un lado, la conservación de estas comunidades de artrópodos y, por otro lado, todas las funciones y todos los servicios ecosistémicos que desempeñan y que tienen un papel fundamental en la producción agrícola.